A veure, faig un vídeo, tio. No. Vull que la penya ho vegi. Però fem un vídeo aquí. Bueno, sí, ara ensenyaré com és per dintre. L'ermita de Lendo. Sí. Ja es pot obrir? Pot entrar? Sí, no? Hòstia puta. Ah, mira, està canviant la llum a saco aquí. Vale. Mira. Aquí tenim la verge, saps? Amb aquest fondo taronja espectacular, decorada de flors ben maques. Les parets són blaves. Bueno, molt bé, la veritat. I llavors tenim també això. Què? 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 Tio? Què dius, tio? Com que s'ha tancat? Quin mal rotllo, eh? A mi no em fa puta gràcia, això, eh? Ah, obre, obre. No, no, obre, tio, com que no pots? Tio, que m'estic cagant. Què dius, tio, que no pots? Com que no pots? A veure. Ja ho he quedat tancat, això. A veure. Però, perquè, a veure, fot-li per aquí. Me cago en la puta. A veure. Albert, estàs fotent. Què és això? Me cago en la puta. Puta, és una pedra, Albert. Albert, tio. Albert, no em caguis, eh? Me cago en la puta. Albert, on estàs?